Fem una nova parada en este dilluns a Catarroja, que ultima ja els últims detalls per a demà iniciar una nova edició d'un dels festivals que més solera està agafant en este any 2022, vaya, per la desena edició. És el Festival de Música Si Fa Sol, que en este 2022 arriba arrasant. Dolors Gimeno, bon dia, què tal, com estàs? Hola, bon dia, molt bé, molt contenta d'estar de nou amb vosaltres. Super, super a punt, ja en els últims detalls per a donar ja el tret d'eixida al Si Fa Sol 2022 de Catarroja. Res, estem ja ultimant els últims detalls, demà, com sabeu, ja comencem de nou el Si Fa Sol i estem molt satisfets i satisfetes de poder iniciar la desena temporada en una situació, després de la situació que hem passat, i amb total normalitat. Un cartell de luxe per a este 2022, com sempre la mateixa ubicació, una ubicació preciosa, com és la plaça de la Llotxeta de Catarroja i com hem dit, un cartell en este 2022 de luxe total. Sí, la veritat és que és un cartell de luxe. Hem intentat que esta desena edició sigui una miqueta més especial. Després de tant de temps de pandèmia, també hem intentat que cabera el màxim nombre de persones possible, perquè, com saps, en la plaça de la Llotxeta no és un lloc excessivament gran, però sí és un lloc màgic i, per tant, volem que el màxim de gent pugui gaudir de l'espectacle i hem aconseguit que per aforament puguin haver fins a 350 persones en cadascuna de les nits. Com sabeu, seran 4 nits i un cartell d'excepció, 4 actuacions. La primera d'elles serà demà, dia 28, amb l'actuació de la compositora i jazzista Viktorija Pilatovic. Ella és lituana, però està fincada a València des de ja fa uns anys i tindrem l'honor de tindre-la a Catarroja. Després, dimecres, que és dia 29, tindrem amb nosaltres a Araí i l'orquestra con toque cubano, que és també una composició musical que teníem moltes ganes que vinguera a Catarroja perquè no havíem fet res encara de música provinent de Cuba i la veritat és que teníem moltes ganes. I després ja dijous serà Marala, les encarregades de donar color a la plaça. Marala, com sabeu, és un trio, és una composició de tres dones que l'any passat havien d'haver vingut també en la nit de dijous del Si Fa Sol, però per motius de la pandèmia no van poder estar amb nosaltres. És un trio composat per Selma, per Sandra i per Clara, que ens delectaran amb les seues composicions el dia de la nit de dijous. I finalment, divendres, per tancar una setmana com dia màgica, tindrem amb tots nosaltres a la composició Marlango, encapçalada per Leonor Woltin, que té una llarga trajectòria musical i que esgota ja les entrades, així que no sé si vos en quedarà ja alguna i res, estem esperant aixes 4 nits. Un cartell, com hem dit, d'excepció, un cartell de luxe per a aquesta edició 2022, que encara que no hi ha restriccions, en principi cap restricció sanitària, sí que heu volgut d'alguna forma controlar aquest afor de la plaça La Llotxeta, precisament perquè no és una plaça molt gran, però sí tindre un control perquè la gent estigui a gust i tinga la seva cadireta perquè estigui a la fresqueta de la millor de les formes. Com funciona aquesta inscripció per a l'aforament, per a estar de públic en la plaça de la Llotxeta? Sí, fa uns anys no fèiem aquest control d'aforament tan exhaustiu en el sentit de que s'ha de recollir ni que sigui a l'entrada. Les entrades s'han anat repartint al llarg de tot aquest temps, de les últimes 3 setmanes en la Casa de la Cultura i cada persona que ha anat ha tingut dret a 2 entrades per cadascuna de les persones per poder accedir a partir de demà a la plaça. Simplement ha de ser portador de les entrades i si no la vols tu li l'has de passar a una altra persona que possiblement s'ha quedat sense entrada per a poder accedir. Així s'ha fet el control, els carrers estaran tancats, tindrem seguretat que ens controlarà les entrades i les eixides per a que no siga una zona de pas i també per a que l'actuació no es moleste a les persones que tan bonament estan actuant. Pues amb tot això només queda disfrutar d'esta nova edició del Si Fa Sol 2022. L'Ajuntament de Catarroja, com sempre, impulsant i donant aquest impuls a la música, a la cultura, sempre treballant. Mai l'Ajuntament ha deixat de treballar durant tota la pandèmia per la cultura, sempre de la forma que fora. Este Ajuntament ha fet activitats, ha organitzat, veritat que sí, Dolors, no heu deixat la cultura de banda ni la música en
tot aquest temps. No hem parat com dia en ningú moment, hem intentat reinventar-nos, inventar certaments nous, i sempre que diguem que la cultura d'estar al carrer, doncs els hi fa sol, és una bona mostra, 10 anys ho avalen, i és un certament, com sabeu, estar en el carrer, que esperem cada estiu, que es fa a la fresca, i en un municipi, com bé dies, que en el que la cultura no ha parat, i la cultura pensem també que ha d'estar a l'abast de tota la ciutadania. Quatre nits màgiques en esta setmana en Catarroja. Dolors Jiménez, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Catarroja, moltíssimes gràcies i que disfruteu molt d'este Si fa sol 2022. Moltes gràcies a vosaltres i vos esperem a partir de demà. Clar que sí, estarem pendents de cadascuna de les cites. Gràcies. Nosaltres anem a publicitat i tornem de seguida. Fins ara.